Soc Oksana, soc d'Ucrània, però viu aquí fa 30 anys i ara estic ajudant a la Creu Roja amb les traduccions amb la gent que venen d'Ucrània. El problema, clar, és d'idioma, perquè n'hi ha molta gent que no parla en anglès. Parlo ucraïnès i el rus també. La majoria de la gent utilitza els dos idiomes. Bueno, parlen més ara ucraïnès. Una cosa és l'idioma i que tu sàpigues parlar i tampoc no tot és que està relacionat amb el rus, ara serà una persona mala, no? L'important és poder comunicar-se i transmetre les seves necessitats. Quan això s'acabi, la majoria de la gent li agradaria de tornar. Entenen que ara n'hi ha molta gent que arriben i segons per quines coses que potser s'han d'esperar, però agraeixen molt l'ajuda de la Creu Roja.